Jo crec que les dones cada cop tenim més importància en l'àmbit artístic. O sigui, jo crec que sempre hem estat, però hem estat una mica a l'ombra, no? I ara jo crec que estem agafant la rellevància que toca, no? Estem agafant la importància que ens pertoca en aquest món. Sempre explico que hi ha vegades que com a dona et pregunten coses que un home no et preguntarien, com que si ho has fet tu, o tu mateixa, o tu sola, no? El tema sobretot de programació, ja que jo soc programadora, i sempre dubten, no? Ens relaciona molt més el tema més estètic, gràfic i tal, i jo, com soc programació pura, doncs a vegades sí que m'han preguntat si ho he fet jo o no. Jo crec que els principals reptes a afrontar és treure la diferència de veure'ns com a dones artistes dintre d'aquest món, com ser un sector que sigui separat dels altres. Jo crec que el repte més important és que tot estigui fusionat i que deixem de parlar de dones artistes i que sigui normal tenir més dones o igual de dones que homes arreu. Jo m'inspiro, el meu concepte principal d'inspiració és explicar coses o fer que la gent entengui unes altres coses segons el meu punt de vista. No és comunicació, en el fons tot art és comunicació, no? Però m'interessa molt aquesta part, fer-ho d'una manera molt lúdica, fer-ho d'una manera que l'espectador pugui disfrutar i pugui gaudir de l'experiència. O sigui, serien les experiències potser el que m'inspira. Jo quan vaig venir al Museu de Granollers vaig veure que no és un museu en el que normalment tenen art de noves, que no tenen art de noves tecnologies, llavors volia fer com una introducció molt simple i molt senzilla a través de les obres del que és l'art de les noves tecnologies, amb un llenguatge que s'entengui dintre d'aquest context. No fer coses massa complicades, massa complexes que la gent no entengués, sinó que és un missatge molt directe, molt clar del que és el que pot aportar o el que aporta de nou les noves tecnologies en l'art.